aquest nivell de responsabilitat potser amb un projecte que no és meu, en solitari, no. Vull dir que és la primera vegada que l'accepto, diguem-ne, no? Perquè jo estic, de la forma que jo treballo, jo genero projectes que tenen a veure... O sigui, un cantant d'òpera pot fer dues coses, no? O sigui, és un freelance que va pel món fent òperes aquí i allà quan li demanen, i per altre cantó pot generar productes, o sigui, programes i discs que siguin propis, no? I jo estic acostumat hi ha aquesta segona part meva, no? D'investigar música nova, barroca, desconeguda, i fer discos i tot això, però sempre, clar, és el meu àmbit amb la discogràfica, amb una orquestra. Aquí, clar, que impliques tota una sèrie de cantants, vull dir, i una cosa que és molt més gran i, a més, és un repte, ja portem molt temps treballant, però em fa molta il·lusió. No ho sé, la paraula maduresa sempre em va molt gran, em penso, vull dir, jo crec que sempre hem de tenir... A mi m'agrada pensar i sentir que sempre tens aquests ulls una mica com d'adolescent, que no estàs segur de si les coses són així o no, però a la vegada confies, i clar, la maduresa potser és una mica aquesta intuïció, no? Aquesta barreja de coneixement i d'experiència que vas acumulant perquè els anys passen, diguem-ne, i d'estudi constant, no? Llavors un acaba confiant en aquesta intuïció, no? I acaba veient que certes coses encaixen, no? I que tenen sentit en la teva pròpia trajectòria personal, amb tot el rigor que portes treballant al darrere, no?